Bones, des d'Uncolliga, de estem aquí la Margarita i jo soc la Mònica Boneri a convidar-vos al TAS de vins, que és el tercer any que es fa aquí a Calella, el setè que es fa a Catalunya, i bueno, d'aquí tenim el calendari d'Uncolliga en representació del que va passar l'any passat. Van ser quasi més de 300 persones que vam gaudir d'una tarda molt agradable, amb el sommelier Xavier Ayala i també la presència del doctor Guinovall i el doctor Massagué. Des d'aquí us volem convidar a gaudir d'aquesta festa, és el 26 de novembre a les 6 de la tarda a la fàbrica Llobet. Res, que us animeu a venir, que és un dia molt maco. Gràcies.